Vull comentar una cosa, Xavi, per cert, que aquí tenim les declaracions de la gent del Barça, d'Andoni Zubizarreta. No tindrem declaracions al final del partit de representants del Madrid. El director de comunicació, Antonio Galeano, s'ha dirigit a la posició d'aquí de TV3 i ens ha comentat que no parlarà ningú del Real Madrid. El motiu, els voleu saber per què? Sí. Diu la falta de respecte que jo mateix, en una entrevista que vam fer al senyor Butragueño, li vam faltar el respecte. Una pregunta concreta va ser. La pregunta va ser per què el Barça ha fitxat Cesc Fàbregas i el fet d'haver fitxat Cesc Fàbregas si se sentien una mica temuts, si els hi feia por el fitxatge de Cesc Fàbregas. Aquesta pregunta concreta doncs no els hi va agradar gens al Departament de Comunicació del Real Madrid i per tant han dit que a partir d'ara, com va fer Figo un bon dia que no va voler parlar per TV3, doncs tampoc parlaran ara els directius i els representants esportius del Real Madrid. És a dir, Josep Maria, m'estàs dient que el Madrid ha vetat a TV3. Ho podrien dir d'aquesta manera. La veritat és que s'ha dirigit directament a mi i m'ha dit vostè va fer una pregunta que no es pot fer a la llotja del Bernabéu, per tant, a partir d'ara no hi haurà més entrevistes. Si hi ha temps ens ho acabes d'explicar en acabar el partit, però en fi, per tant no tindrem declaracions d'Emilio Butragueño o de Pardeza, sí que em sap greu. Segurament els telespectadors de TV3 no dormiran aquesta nit sabent que no podran gaudir de les declaracions sempre sucoses de Butragueño i Pardeza. En fi, recordin que aquest